Dia a dia observem des de la proximitat com l'impacte de la crisi econòmica afecta a la pèrdua de la cohesió social dels nostres municipis, de les nostres viles, de les nostres ciutats, generant cada vegada més una societat dual i una regressió social en termes històrics. Els indicadors de pobresa i desigualtat social ens confirmen aquesta tendència d'inequitat en la distribució dels recursos entre la societat catalana. Volem començar així, perquè això s'entengui, conseller. Volem dir que ja n'hi ha prou, que estem en situació d'emergència absoluta, com ho diuen les dades. Conseller, m'avanço. Vostè pot dir-me que la pobresa ja era molt alta, de fet, de vegades m'ho recorda, abans del 2010, i és veritat. La pobresa a Catalunya és un fet bàsicament estructural, però que ara està molt i molt fortament agreujat per la crisi. És estructural com ho és Espanya, que és fruit d'una política pobríssima amb la garantia de rendes. Històricament és així, després també m'hi referiré. Però li diem que ja n'hi ha prou. Aquests indicadors que li manifestava ens diuen que més de 200.000 persones aturades a Catalunya ja no reben cap tipus de protecció, que quasi 104 miliars de Catalunya no disposen d'ingressos, que tenim una taxa d'atur juvenil situada gairebé en el 50% i un atur de llarga durada en un 35%. En definitiva, l'atur també és una component d'aquests riscos. Això fa que la nostra població en un 20% pateixi el risc d'estar en pobresa. Davant d'aquesta situació, conseller, el que observem en gran contrarietat és que, malgrat les bones intencions sempre es proclamen els quatre vents, la Generalitat el que aplica són polítiques contràriament oposades. Poso un exemple. Elimina l'impost de successions a les 500 famílies més riques de Catalunya. I, a més, aplica una política de retallades fins ara desconegudes que afecta principalment a les classes mitges i baixes, però les aplica sobre aquells que ja eren més vulnerables. I un exemple és la renda mínima. És segurament el més significatiu i en aquest sentit també li vull preguntar, ja que el tinc aquí, per què aquest canvi de departament tan sobtat, que a més s'ha fet sense parlar-ho i sense consultar. Com deixen a les mans vostès el principal instrument de cohesió social, un dels principals que té el seu departament, en mans d'un conseller o d'un departament que és tan insensible socialment com així ho determina totes les entitats. Com aquest exemple d'insensibilitat, avui a Catalunya també hi ha fets diferencials que mostren que estan passant coses que no havien passat mai abans, i és que abans hi havia un govern que sí que sabia que hi havia una pobresa estructural, però que provava de canviar-ho, i que va haver d'actuar sobre una població que havia crescut en aquells anys en 1,5 milió de persones. Però es van fer polítiques d'habitatge, es van fer, en definitiva, polítiques socials àmplies. Ara tenim un govern que aprofundeix en les polítiques que creen més pobresa i exclusió, la renda mínima com a exemple. Amb vostès passa una altra qüestió, es trenca una tendència històrica. Ara la major població en risc de pobresa ja no són la gent gran, sinó que són els infants i els seus pares i mares joves. Això ens diu l'informe de FEDAIA, on ens diu ja definitivament que un de cada 4 infants catalans viu per sota del llindar de la pobresa. Nosaltres ens vam comprometre a recolzar el Pacte per la Infància al nostre país. El document de base posa especial èmfasi en què hem de dur a terme polítiques de prevenció. Ja sé, conseller, que el pacte és de llarg recorregut i que aspira a molt més que a actuar sobre una conjuntura i que aspira a treballar-ho també de manera transversal. Però, conseller, com pot el govern presentar un document que té aquesta aspiració de pensar en un futur dels nostres joves digne si retalla i retalla sobre els àmbits que els afecta? Com és possible la igualtat d'oportunitats en la infància si cada vegada aquesta infància és més empobrida i als seus pares, per un requisit administratiu, se'ls elimina l'ajut econòmic? Estan disposats a pensar-s'ho això? Estan disposats a repensar-ho? Pactarem sobre l'atenció educativa, que al cap i a la fi és el que verdaderament possibilita un futur d'equitat, en els primers anys de vida també un futur digne que implica escoles bressol, beques menjador i més conciliació, o els hem de suprimir justament perquè som en crisi? Conseller, ens diuen també les dades que el 4,4% de les famílies no pot menjar carn, pollastre o peix fresc cada 2 dies, el doble que el 2007. Han començat a veure a les escoles que els nens hi van sense esmorzar i que altres que dinaven a l'escola van a casa perquè han perdut la beca menjador. Les beques menjador, conseller. Menys beques, menys beques. Tenim un govern que quan el nombre de famílies en dificultats econòmiques augmenta i també, òbviament, la pobresa dels infants,
fa que els ajuts al transport, però molt especialment les beques, baixin. Li torno a fer un fet referencial. El 2010 hi havia 60 milions per beques. Vostès el 2012 ho van deixar amb un 35 i per aquest any 11 milions. Això sí, els diuen que s'hi portin la carmanyola. Però què hi han de posar a la carmanyola, conseller? Com diu UNICEF, que ens informa que per culpa de l'atur i la pèrdua de subsidis i la supressió d'ajuts, que en el cas del seu govern ha estat un 75%, moltes famílies es veuen obligades a reduir despeses i compren aliments més barats i també menys nutritius. No poder alimentar-se ja no és haver tocat fons, conseller, no és haver tocat fons. No és arribar al moll de l'os quan Creu Roja ens diu, en compareixença la setmana passada, que ja actua a Catalunya amb els mateixos criteris d'acció humanitària que ho fa quan, per exemple, hi ha una catàstrofe natural? Sap quins són aquests criteris? Diu que afecti a milers de persones, que la situació sigui perllongada en el temps i les capacitats polítiques estiguin totalment desterrades. Creu Roja ens anuncia que es coordinarà amb els ajuntaments i crearà punts d'atenció al territori. Amb els ajuntaments, conseller. Però vostès què fan mentrestant? La retallada de beques, la retallada de renda mínima, la retallada dels ajuts al lloguer. Senyor conseller, els fets ens demostren que, dissortadament, vostès són part activa en el que està passant. Vostès no són un govern que, com van prometre, posarien en el centre les persones. Al revés, és més greu, estan canviant el model social que havíem acordat entre tots. Conseller, aquestes polítiques d'austeritat que estan immerses, diguem-ho ben clar, davant d'un atur que reconeguem seran incapaços ja no de complir la promesa de que seria la meitat, no són incapaços d'aplicar ni un mínim creixement, com explicava avui el president Mas, vostès no activen cap mecanisme, a més, doncs, per poder-hi donar la volta. No capgiren la situació i seran cada vegada més les persones excloses si ens refiem només del creixement. I com que no ens el podem refiar, hem d'actuar. Aquí ja hi ha hagut diferents propostes i hem votat diferents accions. Un pacte nacional per a l'erradicació de la pobresa, conseller, que encara no està escrit. També vam votar que assumiríem la qüestió dels aliments, això va ser una proposta d'Esquerra Republicana i això tampoc sabem que hagi avançat. Tenim tota una societat que està al darrere i que li fa propostes. Professionals, entitats, li proposen i li dibuixen sortides. ECAS amb la renda mínima d'inserció i la seva revisió. Ningú pot més. Càritas Girona li diu estem això, en situació d'emergència, i diu salvin a les persones, no als bancs. Però vostès només els hi han proposat no tibar d'això que ja teníem compromès, sinó un macroacte contra la pobresa, un macroacte contra la beneficència. Nosaltres, conseller, el que ens neguem a acceptar és que no hi ha diners perquè Bankia ens ho posa de manifest. El cas Bankia es veu claríssimament que sí que hi ha diners per unes coses. I per les persones? Continuen dient vostès que no, però no veiem que sigui així quan es dediquen diners, per exemple, a un circuit de carreres. Són abans els circuits de carreres que les persones? Nosaltres no podem acceptar la teoria que fins ara feien servir un mantra, el que hem estirat més al braç que la màniga, o que devem més diners dels que tenim. Cada vegada som més que no ho creiem perquè sabem que els diners hi són. El que tenim molt clar és que el que manca són polítiques redistributives, que de fet és el que indica l'índex Gini, que les desigualtats cada vegada són més manifestes, cada vegada hi ha més gent que té més diners i cada vegada hi ha gent que en té menys, però les classes populars i mitjanes desapareixen. Només podrem solucionar-ho i només podrem solucionar la pobresa si actuem sobre la redistribució de la riquesa. I per això hem de pensar, senyor conseller, també en els ingressos. Li reclamem, senyor conseller, i després li explicaré quines pensem nosaltres, intervencions competents urgents, les que ja tenim aprovades aquí, les que ja tenim consensuades, i que tot això ens permeti aturar aquesta regressió social i que doni respostes a les persones, que haurien de ser les que estan en el centre de les nostres preocupacions. Conseller, li demano una cosa abans d'escoltar la seva rèplica. Reconegui aquí, l'estat de benestar no és el culpable de la crisi. Vostè hauria de ser el primer que ho diu. Per tant, tampoc n'ha de ser la víctima. Per tant, no han de ser les persones. Vostè, jo crec que pensa això que dic jo, però vostè, per exemple, està rodejat de persones com el secretari general que diuen això que vostès n'hi diuen drets de ciutadania ja no poden ser perquè no hi ha diners.
Nosaltres sabem que els diners hi són, nosaltres sabem que amb una bona redistribució de la riquesa i amb suports i ajuts no viuríem aquesta situació d'emergència social. Gràcies. Conseller, vostè algunes coses no me les ha contestat i les altres potser no ha entès el que jo li deia amb la meva frase final, i aniré per parts. Quan jo deia que reconeguem que no l'estat del benestar culpable, el que li deia, si vostè ho comparteix, li demano que sigui el braç armat de la defensa de l'estat de benestar. Permeti'm aquest símil bèl·lic. Li dic que vostè té gent al govern que comparteix que és el moment de desmantellar-lo i ho aplica cada moment el que ho pot i a més ho manifesta. Si vostè està amb els que pateixen i vostè està amb els drets universals i amb els drets socials que algun cop hem pactat en diferents lleis, ho és o no ho és? Bankia no té res a veure? Perdoni, la dació en pagament alguna cosa a veure té. Pot fer que el seu govern, que el seu grup polític faci que la dació en pagament sigui un fet en el Congrés dels Diputats? Seria una bona mesura, perquè la causa principal, conseller, és en aquest sentit una de les causes principals de pèrdua, de l'endeutament del 75% del salari de les persones. Per tant, i a més li repetia una frase que deia Càritas, ho deien Càritas Girona, rescatin a les persones i no als bancs, és un mandat pròpiament. Les beques menjador, què consideren per prioritzar? Jo li he dit amb xifres. Sí, l'any 2010, on jo ja li he dit que sí que li reconeixia que era un problema estructural i que de fet és un problema de redistribució de la riquesa i de pensions i d'ajuts. Beques menjador, 60 milions, aquest any 11. És que els números són els números. Vull dir, clar, em parla de la renda mínima i ara em diu que sí, que el perfil és ocupacional. Caram, és inversament al revés del que em va dir és totalment al revés del que ens va dir l'altre cop. Van dir, la renda mínima, com que és una qüestió d'atur, el problema és de l'estat espanyol. Van dir això, l'atur és un problema de l'estat espanyol, fent una abdicació de les nostres responsabilitats. Jo el que no vull justament és que en aquest sentit es posi a la defensiva, però quan vostè diu els diners, 400 milions d'euros, són els que tenim, escolti, rasquin i busquin. Conseller, repetiré l'impost de successions. Hem fet una proposta aquests dies de pacte social a la vegada que entenem i reivindiquem un pacte fiscal, perquè sabem que podem recaptar diners de coses com fan altres comunitats, ho hem repetit 1000 vegades, tan senzill com a les nuclears. Explorin tot això si realment creuen que ho volen canviar. El que ens entra el dubte és que no ho vulguin canviar. De coses específiques realment del seu departament també. No m'ha contestat. El Pacte Nacional per l'Erradicació de la Pobresa, nosaltres no tenim cap document ni res escrit, això ens hi hem compromès i vam dir que estaríem al seu costat, no el tenim. Grup de treball de pobresa, que és on totes les entitats s'hi han implicat i han treballat i han actuat. Tenim un escrit fantàstic on diu, a grans trets, que recuperem tot allò que vam eliminar, que han anat eliminant des del 2010, és a dir, habitatge, educació, etcètera, però que no té ni calendari ni pressupost. Hem votat esmenes i mocions en aquest Parlament i propostes de resolució. Una d'elles és la que vull fer especial èmfasi perquè nosaltres volem enfocar la nostra moció cap aquí. Avui hem entrat al Parlament una proposta de llei sobre la renda garantida de ciutadania. Plantegem que es desenvolupi en els termes previstos que ho té el nostre estatut en l'article 24.3, on ens pugui permetre fer front a aquesta carència econòmica que està creant aquesta pobresa. La nostra moció li dic en aquesta línia, però és que aquí vostès ens van aprovar la creació d'una comissió d'estudi per implementar la renda mínima ja fa uns mesos. Amb sorpresa veig al butlletí de la Creu Roja que la senyora Carmela Fortuny ho considera que és molt interessant i a més diu que en el Parlament hi estem treballant. No sé si ella va equivocada o algú li ha explicat malament, però bé, si en som partícips, activin-la ja i treballem sobre la renda garantida de ciutadania. I l'altra cosa amb la que no deixarem és la qüestió de la fiscalitat. Jo li deia, és una qüestió de la redistribució de la riquesa. La Unió Europea ens ho diu. El gran problema de pobresa a Espanya i Catalunya és la gran distància entre les prestacions públiques i el salari mínim amb el cost real de la vida. No és un problema que la pobresa de trajectòries personals o que algú és pobre per mandat diví. És un problema de repartiment de rendes. I necessitem una major intervenció pública, que és el que li demanem, sobre les prestacions de les que puguem disposar, més ajuts, i ahir ho dèiem, veig a la diputada Ventura, a la Comissió d'Infància, a la diversitat de les famílies i a les seves necessitats per fer front a aquesta situació. Si actuéssim sobre això, la pobresa es reduiria excepcionalment. I ja li dic, nosaltres proposem la renda garantida, però posarem
proposem a la nostra moció tot un seguit de mesures per fer aflorar ingressos, per buscar ingressos i perquè aquests es puguin aplicar en aquest pacte social que li demanem. Perquè, conseller, nosaltres cada dia veiem les persones que són a la cua de l'atur, que són al banc d'aliments, i creiem que això no es pot seguir mantenint. No acceptem aquesta abdicació a governar la realitat mirant cap a una altra banda. I de vegades, com amb la renda mínima, neguen prestacions i ajuts i sembla que negant una prestació o negant un ajut aquella persona desapareix. I aquella persona no desapareix. És la nostra veïna, és el nostre veí, és la nostra germana, és el nostre germà. Senyora diputada, ha d'acabar. Estem tots en aquest risc i amb aquest risc no podem continuar de perdre generacions, de perdre persones pel camí. Gràcies, presidenta.